aquest estiu i tardor, hem programat un total de 6 concerts per tal que la gent que vivim aquí al poble i també la gent que ens visita puguin tenir aquell espai de cultura que ens és tan necessari a tots. En aquest sentit, hem programat 6 concerts que obriran amb una orquestra de joves, una orquestra que es trobaran per fer un estatge, són estudiants, es trobaran per fer un estatge d'estudi aquí al voltant del nostre territori, i aleshores oferiran sengles concerts. Un el faran a Prats de Molló i l'altre ens el van oferir a nosaltres per veure si ens convenia. I en aquest sentit, com que el nostre esperit també vol ser el d'obrir el poble, obrir l'escenari del poble també per donar oportunitat a joves talents, gent que necessita un primer contacte amb el públic, doncs ràpidament vam dir que sí. És un cicle que dona moltes opcions musicals, dona un ventall ampli de tots els estils musicals, no tots, però de molts, per exemple el gospel, la música barroca, la cançó d'autor, les músiques del món amb el grup d'Imbaia, la varietat d'estils musicals que també obre el ventall de públic que assisteixi a aquests concerts, obre també el concepte de cultura a diferents estils de música, i després també la idea que el pensament de Set Cases amb aquest cicle no s'acaba només a l'estiu, sinó que és una idea que el fet cultural continua tot l'any. Fins fa poc no passava de ser una cosa exòtica, fora de lloc, nota de color que no fa nosa. Però ara resulta que n'hi ha bastants i diuen que es queden a viure entre els bancs. I els fets han despertat una vella bronca llastimosa. Digue'm, amor, què passaria si jo fos negre de Ruanda? I et digués, m'agrades molt, desitjo la teva vianda. Un negre és que és negre des del naixement, i dic que els fills sortissin d'un altre color. Negres i blancs com una vaca suïssa o una espanta. Si la merda fos or no és cap insult. Els pobres deixarien sense cul, gitano, xarnego, sudaca, muracú. Déu-nos en guard, rosou negre a la família ni en pintura. Abans que això m'estimo més que et facis monja de clausura.